Déu-n'hi-do el que ens espera. 255 curts d'arreu del món en 10 dies superconcentrats. De fet, el Filmets del festival de curs més antic del país és la 50a edició, però això sí, el portem fent des de l'any 69. I m'han dit que l'Steven Spielberg va participar en les primeres edicions, però és real que el director de Jurassic Park no es va menjar res. 50 edicions és tota una fita per un festival, i més si es tracta d'un de curtmetratges. Què ha fet que el festival Filmets perduri i continuï creixent? Avui tenim un programa molt especial on no només parlarem sobre l'aniversari, sinó també sobre l'art del curtmetratge i la situació del sector. I ho farem molt ben acompanyats perquè amb nosaltres tenim l'Agustí Argelí, que és el director artístic del Filmets Badalona Film Festival. Molt bona tarda. Hola, bona tarda. Laia Martínez, bona tarda. Crec que aquesta és una d'aquestes connexions que ens faràs una mica d'enveja. No sé si ho podràs tastar, això. Jo crec que sí que els podré tastar. De fet, abans de la connexió ho he fet, He de dir que estan molt bons. I és que tot i que l'ingredient estrella és el cacau, cada un d'aquests 3 productes, dels quals ara mostrarem i en parlarem, té un matís ben peculiar. Qui ens ho pot concretar molt millor és el xef gelater, l'Albert Soler. Molt bona tarda, Albert. Bona tarda, què tal? Comencem pels gelats, els tenim aquí al darrere. Explica'ns el sabor peculiar que tenen. Bueno, bé, aquest d'aquí és un... Aquest banc, on estic asseguda, no és un element urbà qualsevol. Aquí s'ha de parar l'orella. I per què? Doncs perquè estic en el banc de l'Escolta, un projecte pioner engegat per Ocell de Foc que busca trencar amb l'estigma al voltant de la salut mental, i per això aquest disseny. De fet, aquí amb nosaltres tenim, i la farem seure, a la tècnica de l'Ocell de Foc, la Laura Gutiérrez. Hola, Laura. Hola. Explica'ns com funciona aquest sistema, aquest projecte. Ens asseiem aquí, com estem fent tu i jo, i comencem a parlar. Tal qual. Sí. Al no tenir la costum de portar-los, doncs ja feia que passessin aquestes coses. Doncs, Gorka, anem fins aquí, mirem una mica tota aquesta exposició, perquè ens has dit que hi havia 2 sales, però com un centenar de gegants que estan aquí. Sí, més o menys. Aquí sí que tenim unes figures que segurament són destacades, no? Tenim els gegants de Solsona.